Capaç de tot, el nou Volkswagen Gran Califòrnia permet viure 1000 aventures en família, sentint la llibertat a un altre nivell. I és que la seva amplitud, la seva comoditat, les seves prestacions i el gran nivell tecnològic et faran sentir com si estiguessis a casa teva. Englobat dins la gamma de vehicles comercials, el Gran Califòrnia està disponible en dues versions, de 6 o 6,8 metres, perquè no et posis cap tipus de barrera a l'hora de viatjar. Podràs tenir el teu habitatge de vacances sobre 4 rodes, i tot això amb un disseny entre el Crafter i el California, però fresc i juvenil, amb un toc futurista i que ens recorda i molt, sobretot a la part interior, a un lloc de luxe. Un dels millors secrets del Gran Califòrnia és que ofereix molt més que una camper sent igual de compacta. I és que a l'interior, de disseny rectilini i una gran qualitat d'acabats, un pot estar completament dret i tens tot el necessari. Pots preparar els teus plats favorits a la cuina, equipada amb gas, aigüera i nevera de 70 litres, disposa de lavabo complet amb ventilació SOG i dutxa inclosa, una zona de menjador espaiosa per jugar i gaudir de la millor companyia i somiar mirant les estrelles amb 2 llits equipats amb matalàs de viscoelàstica amb il·luminació perimetral que canvia de color segons versions. No hi ha destí impossible amb aquest Volkswagen. L'assortiment tecnològic del Gran Califòrnia és extraordinari, amb un nivell de connectivitat i infoentreteniment d'avantguàrdia, incorporant protocols Apple i Android, 6 ports USB, 4 endolls de 230 volts i panell digital amb el que pots controlar les llums, la calefacció, el nivell de bateria de bord i activar el mode càmping, entre d'altres. La versatilitat del Gran Califòrnia és, com no, ideal per als que busquen sempre anar a l'aventura. Els seients davanters són giratoris, disposa de tendal exterior i un maleter de 800 litres on es poden carregar objectes de fins a 4 metres de llargada. A més, disposa de 2 cadires i taula de càmping i una presa de dutxa a la zona posterior on poder-nos remullar fora, o netejar les bicis o els animals de companyia. El volant es percep i s'ha de tenir sempre en compte les seves dimensions. I és que el seu pes en marxa, si anem carregats, podria arribar a les 3 tones. Del que es tracta és de sentir-se com a casa, còmode, i això ho executa a la perfecció. El Gran Califòrnia és molt suau i silenciós, no balanceja gens, tot i la seva altura, i la suspensió és agradable i gens seca. És un turbodièsel de 177 cavalls que va associat a una caixa de canvi sensacional de 8 velocitats, amb convertidor de parell que facilita les coses i augmenta la sensació de comoditat en tot tipus de vies. És ideal per afrontar llargs viatges i gaudir de la llibertat a la carretera amb la màxima seguretat. I és que té un llistat infinit d'ajudes a la conducció, com són el control de creuer adaptatiu, alerta de col·lisió frontal, de trànsit posterior o canvi de carril, entre d'altres. En definitiva, el Gran Califòrnia ens ha sorprès, i molt, per gaudir de la vida sobre l'asfalt. Un hotel de luxe a la carretera, amb el qual la família gaudirà de moments inoblidables. Vols les 1001 aventures? La resposta la tens aquí, amb el Gran Califòrnia.